El nostre grup votarà en contra. Ho fem amb una certa preocupació pel canvi de paradigma amb què considerem que s'entra a partir d'avui i el missatge que es dona com a institució al poble. Si em permeteu, fem un breu resum de comparatiu del que suposa el que anem a aprovar respecte a models retributius del mandat anterior o del que havíem aprovat des del mes de juliol, i després em faré una valoració com a grup, m'estendré una miqueta més del que em permet el ROM, però considerem que és una qüestió important i que necessitem una mica de temps. En primer terme, ampliem els regidors amb sou respecte al que s'havia aprovat el juliol. Passem de 2 a 4. El mandat anterior i al llarg de la història d'aquesta institució no hi havia hagut regidors amb sou. Aprovem el juliol del 2019 una retribució parcial per l'alcaldessa i una de 16.000 euros per un regidor, i augmentem ara amb 2 regidors més de 16.000 euros salari brut anual. Per tant, passem a tenir una retribució parcial per 28 hores de l'alcaldessa i 3 de 13 hores setmanals de 16.000 euros per 3 regidors, en el qual hem d'incorporar també, perquè són salaris, les quotes de la Seguretat Social. Aquest és el primer canvi que sotmetem a votació. Després s'amplien els sous i les dietes dels membres del govern. Hi ha un lleuger increment, passem de 161.494 a 178.200 euros, comptant el que serien les dietes i les retribucions dels membres del govern. Si ho comparem amb el mandat anterior, amb el pacte PSC-Esquerra, que també eren 6 regidors, 74.487 euros, era l'impacte sobre el pressupost municipal, i el que vam aprovar el juliol amb 6 regidors, Esquerra Junts per Catalunya, 161.000, per tant, un increment substancial. Ara, amb 2 regidors més, és cert, hi ha un increment fins als 178.000 euros, que suposa en els comptes municipals l'impacte que té anualment. En tercer lloc, es manté el pressupost global respecte al juliol, però sí que es duplica respecte al mandat anterior. Teníem 202.594.000 euros, el que suposava el nou model retributiu que vam aprovar el mes de juliol. Amb el que sotmetem ara a votació passarem a 202.800. Per tant, es queda estabilitzat, però si agafem com a referència el model retributiu que teníem fins ara, en el mandat anterior, gairebé el dupliquem, perquè era de 103.560 euros. Per tant, és un salt molt, molt, molt quantitatiu respecte al mandat anterior i, de fet, respecte a tota la tradició d'aquest Ajuntament. Per últim, perquè hem vist que augmenten les retribucions i les dietes dels membres del govern, però en canvi el total s'estabilitza. Per tant, d'on surt això? Doncs es redueix del grup de l'oposició. Què cobra cada regidor de l'oposició a l'Ajuntament de Tiana? Doncs amb el model del juliol sortien uns 600 euros per mes de mitjana, amb el que estem a punt d'aprovar, 367 euros és el que passarà a cobrar els regidors de l'oposició, agafant, dividint entre els 5 regidors que queden a l'oposició. Per tant, una reducció significativa del que passaran a percebre els regidors de l'oposició. Pel que fa a la valoració, vull deixar clar, ho hem dit moltes vegades, gairebé la primera intervenció del mandat anterior, quan es van aprovar els sous del govern anterior, ho vaig deixar claríssim. Considerem que els polítics estan mal pagats i que la seva feina ha de ser retribuïda dins les possibilitats de cada administració. Ho volem deixar claríssim. I que, per tant, hem de fer un salt endavant respecte al model que tenia l'Ajuntament de Tiana, en el qual les percepcions amb dietes dels regidors era significativament baixa. Dit això, el model que defensem des de Junts per Tiana per l'Ajuntament o per ajuntaments amb un pressupost com el de Tiana, de 10 milions d'euros, és el de compensació. Avançar cap a un model en què els regidors cobrin per compensar els diners que deixen d'ingressar a la seva activitat professional. O sigui, que no hi perdin diners, que les hores que deixes de treballar a la teva feina quedin compensades amb els ingressos que puguis percebre per les hores que passes aquí a l'Ajuntament. Per tant, ens decantem per les dedicacions exclusives i per les dedicacions parcials que impliquin
una reducció de jornada o de l'activitat professional. Amb el model que se sotmet a votació no es garanteix, considerem nosaltres. En molts casos estem aprovant sobresous pels electes, però no tenim la garantia que això repercuteixi en una presència efectiva a l'Ajuntament de més hores respecte a mandats anteriors, a les hores que hi dedicaven doncs, regidors anteriors. Perquè al final considerem que el model retributiu que creiem que hem de perseguir és millorar l'eficàcia i l'eficiència de la institució, governar millor, millorar l'atenció a la ciutadania i captar talent entre la ciutadania perquè més tianencs i tianenques preparats i honestos decideixin dedicar uns anys de la seva vida al servei públic i a millorar la vida de la seva comunitat. Creiem que hem de perseguir això i també dignificar doncs, la feina dels representants i dels electes i dels polítics, diguéssim. El model que ens plantegen pot donar un missatge erroni a la ciutadania i això ens preocupa. Considerem que pot donar a entendre que l'Ajuntament és un lloc fàcil per aconseguir un sobresou de 2.000 euros al mes i nosaltres això no ho compartim. Acabo de seguida. Creiem que aquest model topa de ple amb la cultura política d'aquest Ajuntament, amb la tradició que hem tingut fins ara, forjada des dels anys de la transició, des dels alcaldes Ballús, Vallespinós, Marinel·lo, Muñoz. Havíem de fer un salt endavant, però creiem que ens hem passat 10 pantalles. Duplicar gairebé el pressupost destinat a dietes i a percepcions retributives dels electes ens sembla que és un pas massa endavant. Crec que hauríem d'arribar cap aquí d'aquí uns anys, però no en un sol any i en un sol mandat. Creiem que ens hem saltat 10 pantalles i que el missatge que estem donant a la ciutadania doncs, no és el correcte. Gràcies.